Avui a Badabam en Quilimac visitarà Parets. Farem màgia al Parc de la Linera. Veurem aparèixer aranyes del no-res. Aconseguirem introduir una moneda en aquest recipient i també visitarem la botiga Dondino, on no tenim molt clar si en Quilimac podrà encertar amb la carta. Potser necessitarà una mica d'ajuda. També us ensenyarà com fer desaparèixer una moneda de dins d'un sobre i ens visitarà el mag Marín, que farà levitar la seva caixa. Tot això ho veurem a Badabam, no us ho perdeu. Avui estrenem programa. Hola i benvinguts al nostre primer programa de màgia. Estem a la Linera, al Parc de la Linera, que és aquest que tenim aquí darrere, és un dels més representatius de Parets, i hem vingut a fer el nostre primer joc. Però hem decidit portar una coseta, un animaló, que normalment els animals i la màgia a la gent els hi agrada per separat, però quan la màgia és amb una aranya, la cosa canvia. Veniu a veure les reaccions. El teu nom? Sandra. Sandra. I el teu? Guillem. Guillem. Us explicaré una història d'una cosa que em va passar. Jo tenia a casa 4 cartes, com aquestes, i les vaig deixar en un raconet, de casa. Bueno, primer les veureu, 4 cartes blanques, i les vaig deixar en un raconet. Què va passar? Doncs que amb el temps, aquestes cartes, què li van sortir? Taranyines. Fixeu-vos, taranyines. 1, 2, 3 i 4 taranyines. Però després de les taranyines què venen? Les aranyes, i a mi no em fan gràcia. Una maneta, que em deixa la mà. Aquí, i et demanaré que posis l'altra mà a sobre. Apreta ben fort, aquí, que no s'escapi. I ara, quan et digui 3, gires la mà i la taranyina desapareix. A la de 3, ja ho veuràs. Fixa't. 1, 2 i 3. Fixa't. Ah! Una aranya! No, era mentida, quin susto, eh? Però les taranyines, a veure, obre, perquè les taranyines no desapareixen, perquè les aranyes sempre van a les taranyines, fixa't. Resulta que ha vingut un mag i ens ha fet un joc de màgia. Hi havia unes cartes blanques que eren una mica sospitoses, però hem dit, ostres, aquí comencen a sortir asos i bastos. Però al final han sortit... Què han sortit, Guillem? Taranyines. Taranyines que eren una mica escaroses. Me les ha fet posar a la mà. I al donar la volta, no? Hi havia una aranya. Hi havia una aranya que, tot i que fos una miqueta de plàstic, m'ha fet una mica d'angúnia perquè no me l'esperava. No he notat que me l'havia posada, o sigui que molt divertit, molt bé. Verònica. Exacte. Verònica, ja portem 3 cops. 3 cops i no em sé el nom. Verònica. És Sílvia? Ah, jo dient-li Verònica. No passa res. Així, aguanta ben fort i quan digui 3 giraràs i desapareixeran. O això crec. La de 1, la de 2 i la de 3. Gira. Una aranya! Una aranya! I veig que les taranyines no desapareixen perquè l'aranya sempre va a les taranyines. Fixa't que guai. A la de 3, 1, 2 i 3. I desapareix. Aquí està. Una aranya! És de plàstic! És una aranyeta! Llavors m'ha dit, i ara, dona'ls tu la volta amb les teves mans i veurem si les taranyines han passat cap a l'altre costat. El que passa és que mentre em posava la mà per sota per dir-me dona-li la volta, doncs ha acabat apareixent una aranya enganxada a la meva mà. Vull que li donis la volta a la de 3. A la de 3 li donaràs la volta i desapareixen les taranyines. 1, 2, 3. Doni la volta. Perfecte. Una aranya, sí. Una miqueta, perquè em fan molt de por les aranyes. Una aranya! El truc de 4 cartes que estaven en blanc i després hi ha una taranyina, he girat la mà i hi havia una aranya. Bones, avui tenim a Mag Marín, de Granollers. Hola, Marín. Hola, què tal? Marín, quina edat tens, primer de tot? Tinc 24 anys. 24 anys, jovenet. Jovenet, bueno, com tu. Sí, més o menys. Anem a la part. I què t'anava a dir? Explica'ns una miqueta els projectes que tens ara, tens alguna coseta que tinguis començada? Sí, bé, bueno, ara tenim un projecte, estem fent un número 9 de màgia teatral, bé, que està en projecte, l'estem començant ara a muntar la teatralització, tot plegat, i bueno, esperem tenir-lo en un anyet, esperem tenir-lo llest per portar-lo a concursar i a fer-lo on calgui. Molt bé.
I avui el que es portes és grans il·lusions, no? Grans il·lusions, les nostres caixetes favorites. Una caixeta, molt bé. Explica una miqueta què ens faràs. Bueno, què us faré? Bueno, ja ho veureu, això s'ha de veure. No, però jo he portat una caixa perquè molta gent el que pensa és que els mags el que fem servir són caixes trucades, superespecials, tal. Llavors, la gran il·lusió que hem portat avui està molt xula perquè no és res de l'altre món, és una caixa de cartró d'una rentadora i res, ja veureu el que passa amb ella. Doncs molt bé, anem a veure-ho. Anem a veure-ho. Come fly with me, let's fly away. Just say the words and we'll beat those birds down to Acapulco Bay. It's perfect for a flying honeymoon, they say. So come fly with me, let's fly away. Once I get you up there, where the air is rarefied, we'll just glide starry-eyed. Once I get you up there, I'll be holding you so near. You may hear all the angels cheer because we're together. Weather-wise, it's such a lovely day. You just say those words and we'll beat those birds down to Acapulco Bay. It's so perfect for a flying honeymoon, they say. Come fly with me, let's fly, let's fly. Pack up, let's fly away. El proper joc que farem a la Linera avui serà un joc amb una moneda signada i un got. I el que intentarem serà que la moneda viatgi de la mà per l'aire fins al got. El teu nom era Àngel. Àngel. Bueno, Àngel en català. Àngel, anem a fer una cosa. Jo tinc aquí dos gots que vull que toquis, que examinis i que miris. Que vegis que no tens res, que no hi ha forats, que el vegis per sota. Té alguna cosa? Li veus alguna cosa rara, algun forat per on jo pugui passar alguna cosa? No. Perfecte, mira, dos gots de vidre. El que farem serà amb els gots posar un, bueno, aquí, a sobre l'altre, de manera que si jo em vull apropar em sigui difícil. Si jo vull entrar dins del got petitó, està complicat. El que necessitarem una moneda de 2 euros, que abans he demanat alguna, si algú tenia per aquí. Perfecte, mira, una moneda de 2 euros, que perquè la gent a casa no pugui pensar que és una moneda repetida, el que farem serà assignar-la. Sí? Per un costat l'assignaré jo i per l'altre l'assignaràs tu. Fixa't, jo posaré la K aquí i la M de Killing Mag, que sóc jo. I per l'altre costat vull que te la posaré aquí, té rotulador aquí. Poso el mateix que has posat? No, el que tu vulguis. Quin és el teu nom? Albert? Doncs Àngel. Doncs una A. Jo sabia que era algú humà. Perfecte. A, L. Molt bé. Guardem el permanent i ens queda una moneda assignada per un costat per mi i per l'altre per l'Albert. Albert, te'n recordes del... Àngel. Ai, ostres. Jo avui et canvio el nom. Àngel. I per què has posat una L? Acaba per L, el meu nom. Ah, Àngel, clar, és veritat. Àngel, mira, el que farem serà ficar la moneda dins del got petitó. Ho intentarem. Sí? Fixa't, la teva moneda. Només hem de fer així. Fixa't. I només s'ha d'esperar que caigui. 1, 2... Ui! Coi! Mira, una moneda assignada per un costat per mi, fixa't, i per l'altre. Era aquesta? Sí? Molt bé, per tu. Un aplaudiment ben fort, que ho heu fet molt bé. Molt bé. Bueno, primer he assignat la moneda aquesta
amb les seves dues lletres i després he signat jo la moneda amb les dues meves lletres. Després m'ha dit que ficarem la moneda al got i ha fet així, l'ha soplat i ja ha caigut el got petit de dins. Fixa't el que farem. La seva moneda i un got en el que jo no puc entrar. Sí? Fixa't, el que farem serà el següent. Agafem, mira. I només s'ha d'esperar que caigui. Fixa't, 1, 2... Mira! Fixa't! Una moneda signada per un costat, per aquí, per mi, i per l'altre, la B baixa, era la teva moneda? Sí? Molt bé, un aplaudiment ben fort per ella. Sí, senyor, ho ha fet molt bé. Judit, vull que vegis aquests dos gots. Vull que els toquis, que miris que no hi ha res dins, que no es pot ficar res per cap forat, que el vegis bé. Sí? Perfecte, doncs mira, el que farem serà un got aquí i l'altre got a sobre, aquí, perfecte. I ara intentarem que aquesta moneda viatgi dins del got petitó. No surt mai, però avui potser surt. Fixa't, la moneda. Aquesta és la teva, no? Amb la J. Doncs fixa't, només s'ha de fer 1, 2, mira. La moneda desapareix i fixa't, 1, 2. I la moneda cau dins, mira. Amb una K en un costat. I una J a l'altra, era aquesta? Sí, per tu. Mira que bé, que guai. Molt guai. Per cert, m'han dit que tu també saps fer un joc. Sí. Saps fer màgia? Sí. Anem i me'l fas allà? Sí? Anem-hi. Tu mateixa, ho faràs amb cartes? Sí, no? Genial. Fas aquí. Molt bé. Què haig de fer? De moment, Quin munt de cartes m'està posant. vale, tria una carta i no me la diguis. Triaré una carta i no te la diré. Vale, En quina filera està? a la filera del mig. Aquesta d'aquí. Vale. Estic intrigat. Ara en quina filera està? En la primera filera, aquella d'allà. Tria un paquet. Trio un paquet. Sí. Aquest. Tria dues cartes. Trio dos cartes. Sí. Aquesta i aquesta. Tria una. Aquesta d'aquí. És aquesta la teva carta? Sí! Molt bé! La reina de cors. Sí, senyor.
Impressionant aquest mag, oi? Segurament us venen ganes de fer màgia després de veure-ho. Doncs aquí, a Badabam, us ensenyarem cada setmana un joc per fer. Avui farem un joc ben fàcil, amb una moneda i un sobre. El que farem primer de tot serà deixar la moneda dins del sobre. I tancarem, de manera que no es pugui escapar. Inclús mourem perquè s'escolti que està dins. Ara només hem de fer el següent, agafar el sobre, bufar, i es pot trencar i ensenyar que la moneda desapareix. Voleu saber com va? Jo us ho explico. És molt fàcil. Primer de tot, el que hem de fer és agafar el sobre, un sobre d'aquests, petitó, i fer-li un petit tall per un costat. Jo el faré ara, perquè el veieu, i el que farem serà obrir per aquí i fer un petit tall en tot el costat, a la part de baix, per aquí. Un cop ja fet el tall, només s'ha de fer el següent. Quan fiquem la moneda dins, la força de la gravetat fa la resta. Només s'ha de deixar caure i caurà per la part de sota del sobre. Agafeu la moneda perquè no es vegi i ja el podeu trencar. Res més, ara practicar. Hola, bones. Hola. Estava buscant una joguina per fer un joc de màgia. Em deixeu passar un moment? Pots passar? Sí? Merci. Oriol, què tal? Aquest és el meu amic Oriol. I tu ets el Genís, que és el seu germà. Però bueno, avui m'ajudarà l'Oriol. Oriol, que t'has comprat un helicòpter, s'ha comprat un helicòpter. Oriol, per ara el deixarem aquí a terra, vale? Perquè necessito les... És un què? Ah, vale, un hoverchams. Vale, perdó, no és un helicòpter, és un hoverchams. Doncs deixarem el hoverchams a terra perquè m'ajudaràs un moment. Necessito les teves mans. Mira, Oriol, tinc per aquí una baralla de cartes, vale? I de totes aquestes vull que agafis una. I el que farem serà posar-li el teu nom perquè sigui diferent de les demés. Mira, hi ha cartes del revés i tot. Agafa una, la que a tu t'agradi, que la signarem. Quina? Aquesta, molt bé. La reina de trèvol. Fixeu-vos bé, la reina de trèvol. El que farem serà... Mira, Oriol, tinc per tu un rotulador. Vull que posis el teu nom, la teva inicial, el que tu vulguis aquí, a la carta. Posa el que tu vulguis. Signa, fes el que tu vulguis, una creu, el que a tu t'agradi. Què vols posar? Una creu, doncs, una creu ben gran, que es vegi. L'Oriol vol posar una creu. Vinga, Oriol, pinta. On tu vulguis, aquí, ole. Una creu. Bueno, no està malament. Oriol, tanca el rotulador. Treu-li el tap i el poses... Fixeu-vos bé, la carta de l'Oriol. El que farem serà deixar-la més o menys per la meitat. Mira, Oriol, la posarem per aquí, vale? I barrejarem una miqueta. Però, perquè no pensis que jo faig alguna cosa, et quedaràs tu la baralla de cartes. Vull que l'agafis i torna amb el rotulador, que és meu. Moltes gràcies. I el que farem serà... Guardarem aquí. Oriol, posa'm les mans així i et deixarem la baralla de cartes a sobre les mans. Mira, el Genís ho vol veure de prop. Oriol, quan digui 3, tu llançaràs totes les cartes cap amunt i jo les agafaré. Sí? Espera que em poso còmode, que normalment em cauen a terra sempre. Pots aguantar? Que me voy de plano. Quan digui 3, el que farem serà, tu agafaràs les cartes i les llences a l'aire. I jo agafo una. I crec que agafaré la teva. Oriol, creus que puc fer-ho? Sí? Tu què creus, Genís? També? Ostres, si creuen en mi els dos no puc fallar. Genís, a la de 3, no, Oriol. Oriol. A la de 3 la llences a l'aire per aquí, ben fort, i jo l'agafo. Vale? Cuidado, Genís, que el teu germà va llançar cartes. Així. A la de 3, cuidado, Genís. A 3, 1, 2 i 3, cap amunt. Oh! Doncs no he agafat res. Ara què fem? Mira, Oriol, no passa res. Si falla, jo tenia una cosa pensada.
tinc per aquí un radiocontrol, com el del teu helicòpter. A veure si surt, mira. El posem en on i mira cap allà. Fixa't. Mira! Un helicòpter! Ve amb una carta. Mira! Mira, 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 mira! Què és això? Mira! Jo no la vull tocar. Oriol, treu-li la carta que ve dins. Tira cap a tu. Agafa-la, agafa-la. La pots treure? Treu-la d'aquí. Tira d'ella. I obre-la. A veure si s'assembla en alguna cosa. Mira aquesta. La teva carta, ensenya a la càmera. Mira que bonica. Mira que guai. Molt bé, un aplaudiment ben fort, que ho has fet molt bé. Que he tirat una carta i un helicòpter l'ha agafat i l'ha tornat. I 3. Ha! Tinc una. I no és. No te ries. Espera, espera. No saps el que passa? Jo és que he estat jugant... Mira, ja veig la solució. A veure. Jo he estat jugant abans amb una cosa... Mira, per aquí el meu comandament a distància. Anem a provar una cosa. El posem en on? Mira, Mary, mira cap allà. Mira! Oh! Un helicòpter! ¡Que viene! Aquí ve un helicòpter. Mira, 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 mira. Que viene. Ha aterrizado un poco raro, pero ha aterrizado. Vull que agafis la carta. Que podia ser qualsevol carta. L'obro. Obre-la. Oh! El 4 de diamant. Sí, senyor. Moltes gràcies. Per tu. M'ha fet agafar una carta, l'he signat, he agafat tota la baralla, l'he remenat i les he llançat a l'aire. Ha agafat una i no era, però ha vingut un helicòpter i me l'ha portat i em dona aquesta carta que jo l'he signada. Xavi, a la que conti 3, vale? Anem, a la de 3. 1, 2 i 3. Llença's a dalt. Ai! No s'assembla en res. Xavi, que podem pensar que tu les has llançat malament, però no. Però saps el que passa? Jo abans he estat jugant amb una cosa aquí. Anem a provar a veure si funciona. Mira, tinc per aquí un comandament a distància. Fixa't, posem l'on i mira cap allà. Fixa't. Això d'allò, mira, ho veus? Venir, un helicòpter. I què porta? La carta. Porta una carta. Una. Fixa't. Aquí ve. Mira. Mira, Xavi. No la vull tocar, Xavi. Agafa la carta. Treu-la d'aquí. Obre-la. Mira aquesta. Sí. La carta del Xavi. Un aplaudiment ben fort pel Xavi, que ho ha fet molt bé. Ha agafat un man a distància. L'encès estava allà a dalt, ha vingut cap aquí i portava una carta i era la meva, amb Maia. Senyor Josep, moltes gràcies, me'n vaig a menjar amb els seus diners i fins la propera. Mari Carmen, no t'estàs enterant de res, tinc dues monedes, una de plat i una de coure. No pot ser. Ho farem l'últim cop. Ah, però bueno! Cuando metía una aparecían dos, la verdad que no me enteré. Magia pura.